Hola a tothom, mm, bon dia. Una una abraçada a tots els que esteu aquí, a tota la gent com jo, una mica una mica rareta de Catalunya, el que us vull, el que us vull dir i no cal que us ho digui perquè ja ho sabeu, és que hem de poder dir amb tranquil·litat, amb convicció, que som socialeros, encara que no estigui de moda, que som federalistes, encara que no estigui molt de moda, però que us sentim així i que estem tots junts i m'agrada molt qui estigueu avui. No he pogut venir, em sap molt greu. Uh, M'ha fallat un flap i, i professionalment avui tenia una història que no em permet estar amb vosaltres. De forma que, insisteixo, amb la cara ben alta i amb convicció. Gràcies.